Així han començat oficialment les festes populars a Paiporta. Soroll, festa i tradició seran protagonistes estos dies per a tots els veïns i les veïnes. De fet, les festes de Sant Roc i el Gos estan declarades d'interès turístic local de la nostra comunitat. Una bona batucada ha obert com toca el punt de partida d'unes festes que ho tenen tot. I l'èxit que hem trobat en la trobada de batucades que hem fet ara ha sigut això, un èxit. La gent ha respost molt bé, hem fet una exhibició així en la placeta molt xula, i ja veus l'ambient que hi ha el primer dia i tot el que ens queda la resta de festes fins al dia 17. Fonamentalment, l'objectiu nostre és tornar la festa al poble, als carrers, al centre i a les rodalies del poble, però dins del casc urbà, i que la gent participe, que faci la seva festa. Per això el lema, que és fes la teua, no? Que vol dir fes la teua o fes la teua. Aleshores, una variant molt important ha sigut que de 24 barracons que estaven en les afores del poble, s'ha diversificat per tot el poble. Ne tenim 10 casetes de festa en la fira i després tenim 15 associacions que la fan a la seva seu. Així viuen les festes els paiportins. Pues para mí excelentes, porque no vivo aquí, soy de aquí, y he venido y me lo estoy pasando genial. Muy bien, muy bien. Hacía años que no venía y me lo estoy pasando genial. Amb motiu de les festes populars en honor a Sant Roc de Paiporta, els veïns i veïnes d'esta localitat de València han gaudit d'una gran batucada que ha omplit els carrers de música. No es poden perdre la programació d'avui a Paiporta, l'entrada infantil de moros i cristians, la partida de galotxa i, com no, la dansa en honor a Sant Roc. Des de València Extra els convidem a visitar estos dies Paiporta i viure les seues festes populars.